Durant el mes de maig, la Biblioteca Joan Triadú ha acollit l'exposició Imatgeria infantil, gegantets, capgrossos i bestiari per infants, realitzada per mestres artesans d'Osona i organitzada pel Taller Gavins de Torelló, amb la col·laboració del Forat de Moneries de Vic, Geganters de Vic, Geganters de la Comarcal d'Osona i les AMPAs de les escoles Sant Miquel dels Sants i Santa Caterina de Vic. Capgrossos com el cuiner, en Patufet i el Merma, cavallets infantils, gegantons, la geganta Caterina, de l'Escola Santa Caterina, i en Caló i la Caleta, gegants de l'Escola Sant Miquel dels Sants, han fet les delícies de petits i grans i han omplert de vida l'àrea de consulta general de la biblioteca. Una exposició que ha tingut un gran èxit i que ha rebut un gran nombre de visitants que volien veure de prop tot aquest conjunt d'imatgeria de la nostra comarca. Aquesta exposició d'imatgeria festiva aquí a la Biblioteca de Vic, bàsicament perquè trobo que és imatgeria infantil, perquè trobo que és un tema interessant, poc conegut, tot i que quan és amb colla sí, però pel públic en general no. A més, nosaltres com a taller ens hem especialitzat en imatgeria infantil i trobava interessant. I a part d'això, de l'exposició en si, que a més la Biblioteca de Vic té un entorn al claustre que és preciós i després també dona, també fa que les peces guanyin moltíssim per la llum i evidentment per la part arquitectònica. I a part d'això també per poder fer activitats com la que es farà avui del contacontes, d'un llibre que han escrit el Sobilana i que han il·lustrat sobre gegants i capgrossos. És a dir, relacionar-ho amb coses que fa gent també de la comarca, gent molt bona, cadascú en la seva especialitat, i també relacionada directament amb la imatgeria festiva. L'exposició ha anat acompanyada d'activitats paral·leles. Així, el dissabte 16 de maig, en el marc de Temps de Contes, van presentar el conte Gegants i Capgrossos, un conte il·lustrat per en Subi i escrit per l'Helena Ferro. El conte va anar a càrrec d'Anna Obiols i d'en Subi, que ens van explicar una història dibuixada a través de la qual van poder descobrir com va ser que gegants i capgrossos esdevinguessin protagonistes i animadors de les nostres festes. I els va explicar que el gegant del Pi no es deia gegant del Pi, es deia Fort Farell. Ho havíeu sentit mai, això? Fort Farell. I era un gegant molt fort i molt alt. I sabeu què? Era tan gros que, com a bastó, sabeu què feia servir? No us ho podeu imaginar. Un bastó. No, un bastó sí, però un bastó. Un arbre, un pi. En acabar el conte, es va presentar un capgros d'autor, realitzat per l'il·lustrador Joan Subirana, més conegut com a Subi,
o el pirata, un capgròs que neix a proposta del taller Gavins, que posa la part d'ofici d'imatger per fer possible que un dibuix d'Ansubi es converteixi en un capgròs infantil. Aquest capgròs suposa iniciar una nova línia Gavins dins els capgrossos infantils. Tot va començar perquè la Judit, un dia parlant-ne, em va comentar que li agradaria que ells es dediquen a fer gegants i caps grossos i així, però que li agradaria ampliar la seva gamma de caps grossos amb diferents autors d'aquí a la comarca, i després em va dir, m'agradaria que tu dissenyessis un personatge que poguéssim fer amb cartró pedra. I després al final va anar sortint també personatges més de fantasia i un d'ells va ser un pirata. Vaig pensar també que els pirates amb els nens els atreia molt perquè podia ser font de moltes aventures i a més donava molt de sí perquè al ser només una cara però podia vestir-lo amb un barret, amb elements més decoratius que podrien ampliar una mica més el personatge. I així va ser. Després vaig començar primer a fer els dibuixos, després d'aquests dibuixos es va passar en fang, a tamany real, tal com seria, i un cop ja vaig tenir la peça feta en fang, ja li vaig passar a la Judit, que ella se'n va cuidar de fer el cartró, i me'l va tornar a passar un cop ja hi havia el cartró, i jo l'he pintat, i ara ja el presentem. El dimecres 20 de maig, la biblioteca va oferir a nens i nenes a partir de 4 anys un taller de titelles, en què els nens van aprendre a crear la seva pròpia titella, el merma, l'abella o el nen. El taller va anar a càrrec de la Judit, del taller Gavins. La trobada que farem amb gegants i gegantons de la ciutat de Vic i els nostres i amb la nostra imatgeria, perquè els nens també s'acostumin i portin imatgeria infantil i vegin i siguin portadors, no tant espectadors. Nosaltres una de les coses que intentem amb tot plegat és que el nen està bé que vagi a veure els gegants i gaudeixi com a veure'ls i veure'ls ballar, però trobem interessant que s'impliqui i que sigui ell el que sigui el protagonista de la festa, no? I amb la imatgeria infantil és viable. I per això farem aquesta gran festa amb els geganters de la Riera, amb els de la ciutat, amb diversos gegantons i amb tota la imatgeria que tenim aquí, cavallets, la bèstia de foc, els capgrossos i els gegantons. I les dues escoles, la de Santa Caterina i la de Sant Miquel, que també han fet col·laboracions i han fet uns gegantons entre ells i nosaltres, també vindran amb la mainada. Vull dir que una mica aquesta és la idea, la veritat és que l'exposició queda preciosa, estem encantats. I bàsicament això. Agrair també que per part de la biblioteca, i és veritat, ens han posat totes les facilitats possibles. I això, la veritat és que és molt d'agrair i vull dir que estem molt contents. El dissabte 23 de maig es va cloure el conjunt d'actes organitzats amb el taller Gavins per tal de donar a conèixer l'imatgeria popular d'Osona, amb la Falera Gegantera, un taller on els infants van poder ballar amb gegantins, capgrossos, cavallets i bèsties de foc, acompanyat d'una cercavila en què van participar també els gegantons de l'Escola de Sant Miquel dels Sants i la gegantona de l'Escola Santa Caterina. Van participar en aquest acte els gegantons d'Osona Gegantera, els gegants i el bestiari petit dels gegants del carrer de la Riera i els greguers del carrer de la Riera.